sigui! Com pot ser que el servei meteorològic no ens donés cap avís de la tempesta? Segurament era imprevisible. En aquesta època de l'any les tempestes apareixen sense cap avís. Collons, Jas! Però això és un huracà! Ràpid! Posa't en contacte amb la torre de control i avisa de la nostra posició. Molt bé, a 360. Marxeu, no us farem.